Soc el doctor Simposio Martín, especialista en trasplant d'òrgans. Fa 6 mesos que visc en este poble. I per un mòdic preu vaig alquilar una xocoteta consulta on realitze les meues intervencions. Tots els matins m'assome a la carretera i concretament a esta curva. Dels accidents que en ella ocorreixen, aconsegueix els òrgans necessaris per a les meues operacions. En fi, així és la vida. Please turn on your magic beam. Bon dia! Bon dia! Veig tu el tendó que no li a aquestes hores. No los puedo ver. Bon dia! Bon dia! A l'anàlisis. Mire lo que toca. Jo vaig al metge este nou, a veure si m'alegra i em fica una poqueta més d'alegria. Bueno, que passeu bon dia. Gaito i terrible. Bon dia. Bon dia! Ha vingut l'autobús? Estic esperant els meus pacients. Soc el metge nou. Prenc unes targetes per si fa falta alguna cosa. Si posen els dos. Oh, Mr. Sandman, bring me a dream. Bon dia, bon dia. Com van els ànimos? Pues mira, poquet a poquet. Però passe i sentes. Bon dia, bon dia. Bring us a dream, give him a pair of eyes with a come-hither gleam. Bon dia. Bon dia! Se pot passar abans? Passa, Sandra, passa. És de sempre! Mr. Sandman, Com està el tema, che? Com està el tema? Que tinc pelea el dissabte, estaré bé? No sé este home a què ver. A renovar-se, eh? Vine. Bon dia. Bon dia, senyor metge. Què passa primer? Passe vostè. Com van eixes malalties? Pues més aliviada, però poqueta cosa, poqueta cosa. Perquè igual com antes, abans del cor me feia topo top, topo top, topo top, pues ara me fa tipi-tip, tipi-tip, tipi-tip. I això què pot ser, senyor metge? Això serà... Depèn de lo que mengi. Pues mire vostè, jo quan menge arròs en fresol finat, pues com a que bé, però quan menge col, com a que la casa s'empudenta tota. Ja haurà cooperat. Però això posarà molt. ¿Vostè té seguro? Pues el meu jefe diu que sí perquè el seguro se li enduia totes les ganàncies. Pues no se preocupe, que l'eixirà baratet. Barate quan... Tot depèn de la mercancia que mos aplegue, que este matí jo he estat visitant la curva i crec que està a taula. És lo que vostè diu. Pues au, assentes ahí i esperem el moment que aplegarà. Què passa el següent? Poden passar. Bon dia. Bon dia. Què? Com van eixes glàndules? El glàndules, atrofiae. No n'hi ha manera. M'arriba l'estufa i tot, però... I en una parella com esta... Fíjate vostè, fíjate. Cada dia tu. Passa vostè algo. Bueno, vostès què volen? Renovar-se, veritat? De dalt a baix. Pues ja buscarem algo per uns empels o algo per arreglar-li a vostè ixes glàndules. Uns empels que apleguen hasta que resistisquen hasta les tronaes. El següent! Si venen un poc més tard, no arriben a temps. L'ajudaria a fer. Com anem, gent? Com anem? Mira-lo. Ja va fantasía.
dispensada està. Ai, ai. Ai. Passa el següent. M'ha xafat. Poden passar. Puja per amunt. Ai, valent. Què? Com van eixes dolències? Pues mire, señor doctor, mal. Tinc tots els tendons atrofiats. I sé que vostè sap navegar més inútil. Això serà vellea. ¿Y no será pitjor el remei que la enfermedad? Què vol dir? Pues que isca de la operación y se quede sense tendón. I què? ¿Con qué? ¿Y para qué vull un trasto inútil en casa? Bueno. I vostè què? Com va de lo seu? Ai, senyor metge, jo cada volta estic més empudegada. Ja. I no se li alivia? No. Com vol que se li alivie? Si puja més que una figa palera. Bueno, està clar. Hi haurà que operar en seguida que trobem una ocasió. Ja saben, els accidents. Així que esperen-se i quan siga el moment ja els avisarem. El següent! Sí, que no toquen res, que en seguida anem. Quantes cames i braços n'hi ha? Estan tots en dejú? Sí? Tenen l'anàlisi d'orina a mà? Pues prepárense, que ha volcat un autobús en les 40 viviendas d'uns turistes que anaven pa a Madrid. El que primer aplega, el primer lo pega. Pepe, un cafè, per favor. Meta fer coses vostè per la gent del poble. Tot això ho fa vostè? Fíjense, Clareta és la que més sort ha tingut de tot. Li han tocat les glàndules d'una model que anava a la passarel·la Cibeles. El tio Tendonet me'l vaig deixar fet un xaval. Li van tocar un tros de glàndula d'un actor molt important que se n'anava a Madrid a gravar una gran pel·lícula. Mireu, amb Parihues li va tocar el cervell d'un d'ixos indignats que anava pel 15M per la Puerta del Sol. Pepa la Butano, ixa és la que pitjor para vaig. Em vaig tindre que apanyar en 2 retalls del xòfer de l'autobús. I ara mireu-la, s'ha fet bollera i coneix totes cases de putes des d'ací a Madrid. De Xanos d'Arròs no vaig quedar massa content. Ara, el que no es conforma és perquè no vol. Li va tocar la freixura d'un artista molt important que li diuen Estela Reynolds i això em vaig que salta a la vista. ¡Malditos tacones de mierda! Cualquier día voy a morir espatarrada y sin ningún glamour. Home, Arturo, has quedat pastilleta. Ven buscant-te i al final t'han trobat. Con que fent-te passar pel doctor Simposio, Que este ves, que soc metge. Sí. Que no. Que soc metge, que soc metge. Tu no eres metge. Sí, que soc metge, que m'ho van dir. Deixeu-me! Que soc metge, que soc metge. Que no, que soc metge, que soc metge.